ほら、よし、よし、お、いいね、そこをスッと、そこを降りちゃうからいけない、スッとこうよ。Hi ha un buff per tothom, hi ha títols i cinematografies i gèneres per tothom també, hi ha des de comèdia a thriller, des de pel·lícules d'autor minimalistes a pel·lícules amb silencis, fins i tot pel·lícules per tota la família. El que ha fet el BAF és evolucionar cada any, oferint cada vegada més títols, cada vegada més espais, introduint més risc, introduint nous directors, introduint noves cinematografies i a partir d'aquí anar creixent en el públic. El cine asiático yo creo que tiene muy buena salud. Lo bueno que tiene el cine asiático es que jugamos con tantos países que es un hervidero de talentos y de cosas nuevas, ¿no? Es muy interesante. Y deseo que nuestro público, gracias al festival, vea que tiene una situación privilegiada, porque no es fácil ver en muchísimos festivales la selección tan, tan ecléctica que se puede ver en el BAF. Voy a decir Service, que viene de Filipinas, Brillante Mendoza, y después destacaría Breathless. Es el bombazo indie del cine coreano de este año. Yo diría que mirin, per el que són els directors clàssics, miren les 4Ks que diem, que és la presència de Kim Ki-duk amb Dream, Kitano amb Aquiles and the Tortua, Naomi Kawase amb Danayo, i Kore-eda amb Still Walking.